El gran secret de la natura és la seva capacitat de resiliència, un equilibri basat en la cooperació d'un conjunt d'elements que es connecten per formar un gran col·lectiu. En un món de creixement i consum desmesurat tenim la força per canviar el rumb. Som qui som perquè vivim en comunitat i teixim complicitats. Ara més que mai recuperem la millor versió de nosaltres. Com generem i com utilitzem l'energia és una decisió clau. És hora de construir col·lectivament un present més just i respectuós amb el medi ambient. Impulsem un futur més participatiu i sostenible. Ara sabem com fer-ho possible. Com? Generant la nostra pròpia energia renovable de proximitat i compartida amb els veïns i veïnes. Fent projectes d'autoconsum, mobilitat elèctrica i millorant l'eficiència energètica de les nostres llars. Empoderem-nos per deixar enrere les energies fòssils i fem possible la transició energètica que volem als nostres municipis. T'acompanyem perquè la teva comunitat energètica creixi. Suma't a Som Comunitats i sigues part activa del canvi.